portaveu de les 8 encausades per l'octubre. Només volíem dir que en un moment on a l'estat espanyol cada dia continuen detenint-se, investigant-se i empresonant-se persones per causes polítiques, Tarragona sembla que no és una excepció, i ens trobem, per tant, davant d'un altre episodi de persecució política i ens trobem en un expedient on se'ns acusen a persones, algunes de les quals ni tan sols estaven físicament a l'IES Tarragona i a la plaça Imperial Tàrraco, i que ja estem en aquest expedient simplement moltes de nosaltres per una trajectòria de lluita, una trajectòria de lluita política a la ciutat de Tarragona, i per això se'ns persegueix. Dit això, també hem de dir que tant els que hi érem com els que no hi érem no ens hem d'avergonyir de res, que nosaltres, per tant, davant d'un cas de persecució política com és aquest, no, tenim una actitud de no col·laborar, i que per tant hi haurà persones que no compareixerem i altres que, tot i comparèixer, no declararan davant del jutge. Dit això, agrair molt l'assistència de totes les persones que han vingut a donar-nos suport. Per nosaltres és molt important, pensem que mostres de suport com aquesta demostren que la flama de l'1 d'octubre continua viva i que no defallirem. Visca la terra! Tots teniu alguna afiliació o algun antecedent de mobilitzacions? Sí, sí, sí. Vale. És que no em quedava clar si hi havia algú que era particular i que... No. Tothom està en algun col·lectiu, en alguna organització, algun sindicat. Vale. Sí. És a dir, no han agafat ningú de desconegut. Han agafat imatges, m'imagino jo, la gent que no hi és, ni tan sols imatges, perquè no hi eren. Però els que coneixen, no? Vale. Bé, doncs des de la CUP Crida Constituent som aquí per donar suport a totes les persones que han estat avui injustament citades a declarar. Han estat citades a declarar per defensar el dret a l'autodeterminació i per defensar l'exercici d'aquest dret, un dret elemental que ha estat negat sistemàticament per part de l'aparell de l'Estat. I veiem també com aquest doble càstig, un càstig en principi per una violència i una brutalitat policial que vam viure inclús aquí a la plaça Imperial Tàrraco, que ha estat rebatejada com la plaça 1 d'octubre per un grup de veïns i veïnes, però per altra banda i en l'àmbit judicial veiem la construcció d'una macrocausa, d'una causa d'un judici polític de país, que el que pretén és perseguir tot el moviment independentista i, a més, no només el moviment independentista, sinó també totes aquelles que defensen el dret a l'autodeterminació i el seu exercici. En aquest sentit, veiem com cada vegada creixen més les citacions i cada vegada hi ha més repressió, i aquesta ofensiva repressiva s'acarnissa especialment en persones pertanyents a organitzacions com la CUP Crida Constituent i l'Esquerra Independentista. I per això avui volem mostrar la nostra especial solidaritat amb en Jordi Martí i la Laia Estrada. I per altra banda, també volem deixar clar quins són els objectius de la repressió. La repressió ens persegueix desmobilitzades, ens vol silenciades, ens vol acomplexades, i per això mai hem d'oblidar el motiu pel qual hem hagut de patir aquesta repressió
i hem de lluitar sempre per ell, perquè la millor estratègia i la millor solidaritat antirepressiva que podem fer és precisament això, lluitar pel motiu que ha portat a les nostres companyes a patir aquesta repressió. Qualsevol reculada, qualsevol acatament, qualsevol marxa enrere o pas enrere, com el que hem vist avui del president Torra, no ajuda a aturar aquesta ofensiva repressiva, sinó tot el contrari, sinó que li dona ales. Per altra banda, en seu parlamentària, nosaltres estem treballant amb la constitució d'una comissió, la comissió de l'1 d'octubre, amb la finalitat d'analitzar aquests fets i les seves conseqüències. I bé, no sé si teniu alguna pregunta que us puguem contestar. No, ui, doncs no, moltes gràcies, gràcies. Moltes gràcies. Pel Mar. Que va sortir el diari de Tarragona, doncs que hi havia moltíssima gent encaudada amb la resposta que estiven a la segona pregunta de la de detencions. Sí. Pues així sortirà d'aquí poc. De fet, ja l'ha tastat, veus? No, és que en parlàvem avui. Ja l'ha tastat i superem números, eh? Sí. Increïble, cada vegada n'hi ha més. Ja no donem cada dia per... Ja, haurem d'acampar. Bueno, em sembla que hi ha alguna cosa en marxa sobre això. El què, el què? Ah! Bueno. Sí. Si no ens ho pegarem... Algú li ha caigut una bossa. Una bossa de gos. Sí. Qui parla? Que deuen aquí. Què voleu preguntar? Bé, ara ve perquè és mínim. I com ha anat? Perdó. Que se'ls acusen i com ha anat? Podeu acostar-vos una miqueta al que hagi de parlar, si us plau? Bueno, parlarem tots dos, no? Sí. Ah, vale. Vale, però tots dos el volem. Pots deixar amb mi, espai. No tant, no tant. No, no, cap allà. Cap a on, jo? Ah, vale, perdona. Clara, me poso. Sí, sí, estàs bé, Jordi? Sí, sí. O més? Ja està, ja. Quan digueu. Sí? Vale. Sí. Sí, sí, com si ens podeu explicar si ja sabeu de quins delictes se'ls acusen, si són diferents, si és un mateix. A veure, el primer que hem fet, ja que ja sabeu que no hi havia una imputació clara, les estacions eren amb un referencial d'otros i per tant no sabíem exactament quins eren els fets, el primer que hem fet ha sigut demanar que se'ns concretés la imputació, així ens ho ha fet el jutge i llavors se'ns ha informat de quins eren els fets i els fets són estrictament, o sigui, en l'atestat hi ha moltes actuacions de la policia i hi ha unes lesions en diferents actuacions que ens confonien bastant i finalment el que se'ns ha concretat és l'actuació concreta a la plaça Imperial Tàrraco, la que tots coneixeu una mica per les imatges i que concretament per la denúncia del senyor Albarrán i el senyor López doncs precisament és la que nosaltres d'alguna manera hem denunciat de contrari. Serien els mateixos fets interpretats de contrari. I això ho han tipificat de manera provisional com un possible delicte de desordre públic i d'atemptat. I concretament ens hem acollit a no declarar i així està. Tots han fet han seguit el mateix procediment? Sí, bueno, ja ho sé, hi ha hagut una persona que sí que ha declarat, que era una persona que ni tan sols estava en el lloc dels fets, però la resta de persones hi havia 8 persones citades avui, 3 persones no han entrat a declarar i les persones que han comparegut majoritàriament s'han acollit el dret a no declarar. Evidentment continuem pensant que en base al que avui se'ns ha exposat allà doncs no hi ha cap tipus de motiu per continuar endavant amb aquest procediment i mereixeria el sobreseïment. Això demanarem més endavant l'arxiu de les actuacions, entenent que no hi ha causa que justifiqui un procediment d'aquest tipus. S'ha presentat la fiscalia? No, però és habitual que no vingui. Però és habitual en aquests casos o no, habitual sempre, en aquestes sempre, prèvies? Sempre, és bastant habitual que no comparegui. De la denúncia de contrària, hi ha algun detall? Sí, bueno, ja es va acordar
el senyalament de les, de les declaracions investigats dels dos agents que van poder identificar. Es van iniciar la pràctica, deu fer 15 dies o 3 setmanes, per videoconferència, i per circumstàncies vaig demanar la suspensió i que se'ls cités personalment i estan convocats per la setmana que ve. Quin és l'interès especial en que vinguin? Home, jo penso que una declaració investigat s'ha de fer amb el principi d'embedació totalment eficaç, com és el mateix interrogar una persona des de Saragossa a través d'una pantalla de vídeo, que tenir-lo davant i poder-li formular les preguntes. I concretament el canvi de criteri que vam poder demanar i que va acordar el jutge en el sentit que vinguessin personalment va ser precisament perquè jo li demanava a l'inici del meu interrogatori que se li mostrés el vídeo i les fotografies que obraven a les actuacions. I clar, a través d'una pantalla, mirar una altra pantalla, es va veure que era bastant impossible i per tant es va sol·licitar la suspensió i es va acordar la citació personal. Molt bé. Gràcies. Això es pot demorar? És per la setmana que ve? I el d'avui? El d'avui a l'espera del jutjat, com vagi. En el cas de les persones que expliquen que no hi eren, quan han de... en quin moment s'ha de fer la probatòria de que hi eren o no hi eren? Bueno, és la càrrega de la prova en tot cas que fan el RAC o en l'acusació, per tant, entenem que les dades que en tenim és que ni tan sols s'acredita que aquelles persones fossin identificades. És a dir, aquí al rerefons, una mica del procediment és la sorpresa o jo crec la indignació de veure doncs, dades personals de determinades sí, persones, altres, número també, de mòbil inclòs, i no sabem d'on surten aquestes dades. Per tant, aquí jo crec que sí que hi ha una inquietud que caldria resoldre. Mm-hmm. Això que dius, això que dieu, és una irregularitat, això? És una pràctica... És denunciable, això? En tot cas, haurem de saber primer d'on surt. I a partir d'aquí, sí, anirem per aquí. Ens hem d'acostumar tots per matar-nos malament. Sí. Tot. Sí. Molt bé. Els que no han pujat, els que ens hem acollit al dret a declarar i els que no, us agraïm el vostre recolzament i us agraïm que hàgiu vingut avui, que fer un dia una miqueta de grisot i que ens doneu aquest caliu que ens fa falta, no només a nosaltres, sinó a tots els que estem en aquest procés. Moltes gràcies. Molt bé.